La nostra marca AT Safety ofereix solucions reflectants en matèria de seguretat del trànsit i seguretat personal. La cinta reflectora metal·litzada SR104 es construeix amb una construcció sòlida en lloc d'una construcció amb cèl·lules d'aire com altres marques. Amb una construcció d'una sola capa, la construcció no requereix segellat de vores. La cinta de visibilitat de la sèrie S Safety S compleix els estrictes requisits de la normativa SR104, classe C. Dissenyat per a ús en camions i remolcs amb superfícies rígides, proporciona una reflectivitat superior i una seguretat nocturna millorada. La cinta de visibilitat de la sèrie 12.2 està dissenyada per a camions, remolcs i altres vehicles. Per facilitar el reconeixement nocturn dels vehicles i augmentar la seguretat viària. Supera tots els coeficients mínims dels requisits de reflexió retroactiva per a FMV-SS 108. Gràcies per veure-ho.